El restrenyiment és un símptoma comú durant els tractaments oncològics. Es defineix com la disminució en el nombre de deposicions o la dificultat per expulsar la femta. Es recomana seguir una dieta rica en fibra, amb el consum de pa i cereals integrals, fruita i verdura crues, llegums i fruits secs. Condimenteu els àpats amb oli d'oliva abundant. És important també que mantingueu una hidratació correcta, al voltant d'1,5 litres al dia, i que sortiu a caminar de forma regular per ajudar a activar els intestins.